la història del poble gitano és la història de la memòria contra l'oblit, i per tant que els nens des del principi estudien aquesta història per nosaltres és un antídot contra els possibles prejudicis, tòpics, malentesos que tenen que veure amb la cultura, amb els costums, la identitat d'un poble que no té estat, però que és un poble que avui perviu amb les seves costums, la seva identitat i la seva memòria molt viva.